La Mancomunitat de l'Horta Sud ha celebrat amb èxit l'acte de lliurament de la primera edició dels Premis Joves Punters de l'Horta Sud, un reconeixement i impuls per a la creació d'ocupació, especialment juvenil, per a generar riquesa i progrés. És un orgull, primer, que aquests primers premis se facin a un teatre auditori de Catarroja, Catarroja. És un orgull que la Mancomunitat aposte per incentivar els joves emprenedors, perquè això és fonamental, perquè, i és un orgull també, que els premiats, els primers premis, en aquest cas també han sigut a una iniciativa de catarrochins. Dar la enhorabuena a los premiados en primer lugar, ¿no? Y a la Mancomunitat de l'Horta Sud. Yo creo que el papel dinamizador de la Mancomunitat de l'Horta Sud en este tipo de iniciativas y en general en la dinamización de la economía comarcal, el apoyo a las empresas se viene demostrando. Desde la Generalitat estamos poniendo a disposición de los territorios todas aquellas iniciativas también desde el punto de vista de las políticas activas de empleo para que puedan dar ese apoyo, ¿no?, directo. En el Teatre Auditori de Catarroja i davant representants de la vida pública i privada de la comarca, s'han destacat i premiat tres negocis de joves emprenedors de l'Horta Sud. Ens han premiat, ens han oferit el guardó per al primer premi de joves emprenedors de l'Horta Sud. I han premiat, pues, la innovació de la fabricació de les nostres bicicletes elèctriques personalitzades. Estem molt contents, molt agraïts, perquè fa falta este impuls, esta ajuda per a poder continuar lluitant en este sector, que també és molt difícil. És difícil en qualsevol empresa, en qualsevol projecte, però en este que va en evolució, que tens des de fora tanta competència, pues fer un joc sempre s'agraeix una ajuda, no? de la Mancomunitat, en este cas, que ens està ajudant des del primer moment molt. Des de fa 9 mesos he començat a donar classes de repàs en Massanassa, en un local, i per altra banda també estic fent un projecte d'internet a nivell de YouTube, web, en el que espero continuar creixent i finalment la idea és vendre un llibre que estic preparant per a ser llegit pels pares, i això és l'objectiu. El president de la Mancomunitat ha tancat l'acte reconeixent la iniciativa emprenedora dels joves. Estamos aquí porque nuestra comarca es una comarca emprendedora, una comarca que tiene futuro, una comarca que tiene muchísimos jóvenes con capacidad, que levantan la persiana todos los días, que tienen ideas, que tienen proyectos, que los llevan a cabo a pesar del esfuerzo, y bueno, la Mancomunidad tiene que estar con ellos, ayudándoles, impulsándoles y especialmente colaborando en hacer posible que su idea sea una realidad. L'acte ha conclòs amb la convocatòria de la segona edició dels premis.